Al Camp Nou, el clàssic entre el Barça i el Madrid arriba un 29 de novembre del 2009, aquella temporada en la que el conjunt de Pellegrini arribava al Camp Nou com a líder després de la seva victòria contra el Racing a la jornada anterior i l'empat del Barça al camp de l'Atlètic de Bilbao. Un Barça amb algunes absències, Ibrahimovic lesionat veient el partit des de la banqueta i un Real Madrid pràcticament en l'11 legal amb Casillas, Sergio Ramos, Pepe, Albiol, Arbeloa, Diarra, Alonso, Ronaldo, Kaká, Marcelo i Gonzalo Higuaín. El Barça, Víctor Valdés, Alves, Puyol, Piqué i Vidal en defensa, Keita, Xavi i Busquets al mig del camp amb Messi, Henry i Andrés Iniesta a la punta de l'atac. L'àrbitre, un Diano Mayenko, ple absolut a l'estadi i un Real Madrid que fins ara no estava fent un bon futbol, però que el Camp Nou a la primera part li va posar les coses molt complicades al Barça en un partit taquicàrdic, un partidàs entre els dos grans de la Lliga Espanyola. I la primera acció de contracop que protagonitza Kaká, la passada en profunditat, a la que no hi arriba per ben poc Gonzalo Higuaín. Primer avís al Madrid al minut 4. El Barça amb problemes per desenvolupar el seu joc, el Madrid jugant còmodament a la contra. Cristiano Ronaldo, la seva primera intervenció, supera per velocitat Puyol, la centrada que arriba a peus de Marcelo i el xut molt desviat. Ronaldo, de qui s'especulava durant tota la setmana si seria o no titular, perquè encara no s'havia recuperat del tot dels seus problemes al turmell. I finalment va sortir en la formació inicial del Real Madrid. Aquest és Leo Messi. Continua l'argentí, se'n va cap a la frontal de l'àrea. La centrada de xut d'Henry, atrapa Casillas. Xavi. El xut de Xavi Hernández. La vista de Casillas. I la pilota per damunt el travesser. Juga el Barça en camp propi, ha perdut la pilota Sergio, contracop del Real Madrid. Cristiano Ronaldo rep la falta per darrere de Busquets, hi ha falta i targeta groga per Sergio. Falta que picarà Cristiano Ronaldo, la tanca defensiva, reclama mans al portuguès, l'àrbitre diu que no i serà fora de banda. Xavi per Sergio, continua Sergio per Iniesta, assistència d'Iniesta cap a la frontal de l'àrea, no pot arribar d'un pèl Leo Messi i finalment atrapa el capità Iker Casillas. En absència de Raúl, Casillas amb el braçalet de capità. Pepe envia llarg, bona passada de Pepe per Cristiano Ronaldo, que intenta superar Sergio Busquets. L'àrbitre diu a Cristiano que s'aixequi i és pilota pel Barça. Keita per a Vidal, la centrada, corna. Ha posat el peu Sergio Ramos. Es pica el corna, el refús de la defensa blanca i la pilota que acaba sortint fora de banda. Aquest és Kaká, bona acció del brasiler, continua Kaká, se'n va a la frontal de l'àrea, deixa per Cristiano Ronaldo, que està sol, la rematada i Valdés canvia la pilota a corna. Estava sol Cristiano Ronaldo i Valdés, extraordinari, amb el peu, evita el que podia haver estat el 0-1. I nova acció de contracop del Real Madrid, quin cop d'esperó, surt Valdés de fora de l'àrea i refusa. Cristiano Ronaldo per Kaká. Kaká per Marcelo, està en bona posició. Es creu a Puyol, magnífic. I refusa el perill. La defensa del Barça va estar una gran alçada, sobretot a la segona part, on aguantaria amb 10 jugadors les escomeses del Real Madrid. I ara hi ha falta sobre Leo Messi. d'Arbeloa, que a més haurà targeta groga. Iniesta, se'n va Andrés, continua Iniesta, supera Sergio Ramos, que el fa caure. L'àrbitre no indica res
i deixa seguir el joc. L'acció sobre Iniesta, que tampoc sanciona Undiano. L'assistència per Henry, la centrada, molt tancada. Acaba sortint fora. Sergio. Per Messi. Assistència cap a l'interior a l'àrea, la rematada d'Andrés Iniesta fora. Com he dit, atrapa Casillas. Imatges ja de la segona part. Juga Messi per Iniesta. La centrada d'Iniesta. No pot rematar ningú, llàstima. I finalment, refús de la defensa. Em va dir que la segona part no havia sortit amb la mateixa claredat d'idees que al primer temps. Malgrat tot, intentava algun contracop com aquest que talla al Barça. I entra Zlatan Ibrahimovic per Henry, llibre que seria decisiu en el partit contra el Madrid i que marcaria el seu primer gol en un clàssic, i el primer que li fa el Madrid. Aquí el veiem. Xavi per Iniesta, centra Iniesta i un rebot recupera el Barça. Aquest és Xavi que prova el xut, malament, ha tocat el jugador del Madrid a corna. Aquest és Xavi Alonso. Se'n cura el corna, centrada de Xavi, embolica la frontal de l'àrea petita, treu Sergio Ramos. I contracop del Real Madrid és un 3 contra 2. Replega la defensa del Barça, l'assistència cap a l'interior de l'àrea, Higuaín, Puyol. Sensacional Carles Puyol. La centrada oberta d'Alves, rematada d'Ibrahimovic i el gol. Al minut 10 de la segona part, marca l'1-0 al Barça, marca Ibrahimovic, la centrada d'Alves i tal com ve Ibra engalta aquest cacau que suposa l'1-0. Però les coses li complicaven al Barça amb l'expulsió de Sergio. Veia la segona groga per tocar la pilota amb la mà i deixar el Barça en 10 quan encara quedaven per davant 28 minuts de partit. Res a dir, mans clares i expulsió justa. El Barça, però, sabria llegir molt bé el partit, cosa que no va fer el Real Madrid. Veiem aquesta acció de Cristiano Ronaldo que avorta bé Piqué. El Barça, per defensar millor, va decidir tenir més encara la pilota. Se'n va Keita, entra Touré, manté Guardiola a Xavi, a Messi, a Iniesta, mentre que el Madrid ha de canviar Ronaldo, que ja no podia més, per Benzema. No donaria el seu efecte aquest canvi perquè al Madrid li faltaria capacitat de creació de joc al mig del camp. El Barça tindria algunes accions clares, com aquest cop de cap de Piqué, que és gol de miracle. I veiem la repetició. I al minut 73, Arbeloa, que deixa el terreny de joc, i entra Raúl González. Bona combinació del Barça, a Vidal, que creua la rematada i la pilota surt fora per ben poc. Està jugant bé el Barça, tot i tenir un home menys, i el Madrid no sabia com fer-li mal. Oferien jugades a pilota aturada, com aquesta, que a punt està de rematar Raúl. I nou contracop del Barça. Alves per Messi, que es queda sol, remata i Casillas canvia a corna. Va tenir el 2-0 Leo Messi en aquesta jugada a un minut i mig del final. Es lamenta Guardiola, que no entenc com Messi no ha pogut marcar aquest gol. Toca la pilota del Barça. I aquesta acció de Las li suposa la segona groga i deixar el Madrid en 10, tot i que ja potser era un pèl massa tard perquè el Barça tragués profit. Era l'última jugada del partit pràcticament i Las i Arra deixaven 10. Malgrat tot, el marcador ja no es mouria i el Barça guanyaria el Clàssic per 1-0.